Els 8 objectius de desenvolupament per a una humanitat més justa, més sana i més respectuosa amb el medi ambient són els que van pactar complir 191 caps de govern l'any 2000 amb la declaració del mil·lenni. Ens apropem a realitats sovint molt diferents, també amb la col·laboració. També són els objectius amb els quals aquest llibre es basa i intenta conscienciar a la ciutadania en la tasca de crear un món més just i solidari mitjançant una recopilació de relats. Objectius tots ells que són imprescindibles per garantir el futur per la població. Durant la presentació organitzada per Cardedeu per un món millor, es van repartir exemplars del llibre i es va explicar la situació que s'està vivint avui en dia en el món, donant com a exemple alguns dels relats. Estic parlant de quan l'ésser humà encara no estava a tota la Terra, sinó que mantenim ocupades certes regions de la Terra, doncs si venia una pandèmia...